Bé, i tinc el plaer, el gran plaer de presentar Milagros Pérez Oliva. Seré molt breu perquè tothom la coneixeu. Estic molt content. L'última vegada que vam fer les jornades aquí les va inaugurar també la Conxita de Gregorio del diari La Unitat i avui estic molt content que estigui la Milagros Pérez Oliva, periodista, professora universitària. Té un currículum realment impressionant, podria estar tot el rato explicant, Premi Nacional de Periodisme, etc. És gran amiga de l'UPEC perquè ha vingut a molts debats al llarg d'aquests 10 anys. Ella és experta en temes de salut, ens ha fet molta llum sobre els aspectes de salut en molts d'aquests temes que molts no hi veiem massa clar, que afecten l'ètica, afecten l'economia, afecten moltes coses. Moltes gràcies, Milagros, per estar avui aquí. Sense més, et dono la paraula. Bon dia. Sí, ara. Bon dia. Sembla que estarà millor així, no? Molt bé, gràcies. Bon dia, moltes gràcies per fer-me l'honor d'estar aquí aquest matí. Estic segura que no tinc masses coses a dir a un auditori com aquest, amb el que segurament compartim moltes idees, moltes vivències i moltes experiències. Però em van convidar a fer una mica de reflexió sobre on estem i cap a on anem en aquest món que hem de transformar i, per tant, això intentaré fer en el temps que queda d'aquesta taula. Jordi Serrano ha fet un llarguíssim llistat de coses que ens escandalitzen. Només amb la quarta part de les que has dit, Jordi, hauríem d'estar ja, hauria d'haver dimitit mig país i no ha dimitit ningú. Totes aquestes coses que has dit haurien de provocar un terratrèmol polític al país i no ha provocat cap terratrèmol polític. Màxim que fa és escandalitzar i ni tan sols a nosaltres ja ens escandalitza. Jo observava l'audiència mentre estaves parlant i com que l'audiència ja sap i ha llegit també a La Vanguardia totes aquestes coses que tu estaves dient, quina alternativa ens queda? Hi ha dos sentiments que es provoca aquest allau immens d'injustícies, de barbaritats que estem llegint. Una és dir, no tenim res a fer. És tan gros, està tan sobre de les nostres possibilitats reaccionar a aquesta situació que et quedes paralitzat. I l'altra és escandalitzar-te en la intimitat, o amb els amics de l'OPEC, que són els amics ideològics. La qüestió és com hem arribat a aquesta situació en la que passen les coses més grosses que no imaginaven que podrien arribar a passar, s'està desmantellant el sistema de benestar que vam construir durant 2 segles de lluites de les classes treballadores i sembla que no passa res i sembla que no hi hagi capacitat de reacció. Aquesta és la qüestió que jo vull tractar avui. Per què no hi ha capacitat de reacció? Per què totes aquestes coses que llegim al diari passen sense que ningú, aparentment, pugui aturar-les i sense que, malgrat que hi hagi, fins i tot quan hi ha alguna reacció, vagues generals, manifestacions de centenars de milers de persones, no es mogui res en la direcció que estava prèviament determinada. És a dir, què passa en una societat que surten 100.000 persones al carrer, 200.000 persones al carrer, que es fa una vaga general i a l'endemà no ha passat absolutament res. I les polítiques que han motivat aquesta vaga general no es mouen ni un mil·límetre. Bé, aquesta és una gran qüestió que tenim davant. Jo crec que això ens passa perquè hem perdut la batalla de les idees. I que l'hem perdut no avui, ni ahir, ni abans d'ahir, sinó fa 30 anys. I l'estem perdent des de fa 30 anys. I per tant, en això vull centrar una mica la meva intervenció perquè crec que si no encertem en saber què ens passa a nosaltres, què li passa a la nostra societat, difícilment podrem tenir una alternativa a les coses que ens estan passant. No crec que estarem absolutament d'acord que estem vivint temps de crisi. Evidentment, vivim una crisi econòmica, però no és només la crisi econòmica l'única crisi que vivim. Vivim moltes crisis superposades, grosses, algunes de les quals ja estaven aquí, la crisi ecològica, per exemple, la crisi del pensament ja estava aquí, també, i el problema que tenim és que la superposició de totes aquestes situacions de crisi fa
que hi hagi una gran confusió en la ciutadania. Hi ha també un gran malestar. La vivència més comú en aquests moments és malestar. Però malestar no només d'aquells que pateixen més directament la crisi, malestar general. Malestar fins i tot dels que no tenen problemes econòmics. Per què? Perquè hi ha aquestes altres crisis de fons que també estan influint en la nostra percepció de futur. Hi ha moltíssima gent que té la sensació que el terra es mou a sota els peus, perquè percep que hi ha moltes coses en perill i no veu què pot fer ni cap a on anem. I aquesta és una sensació que la tenim, a més, tant les generacions grans com els més joves. Aquí hi ha una comunió molt gran. Els pares pateixen pels fills, els fills pateixen pel seu futur, és aquesta sensació d'inestabilitat. No vivim només una època de canvis, ja s'ha dit moltes vegades, vivim un canvi d'època. I això és molt diferent, perquè viure un canvi d'època vol dir que canvien els paradigmes, canvien les condicions en les quals ens movem. Aquest moment coincideix, a més, amb un moment de transició d'una qüestió que se'n parla poc ara perquè només parlem de la crisi econòmica, però en realitat estem en el que se'n diu la tercera revolució industrial. I la tercera revolució industrial és un moment de transició entre el vell model productiu de la industrialització, sortit de la industrialització, i el nou model productiu que no sabem ben bé encara com serà, però que tenim ja alguns indicis de que la societat que ve, el model productiu que ve, serà la societat del coneixement i de la informació. I serà molt diferent. Tindrà moltes conseqüències, però jo només en vull assenyalar una que és molt important. Així com en la revolució industrial, les màquines van substituir la força humana i la força animal i van permetre donar un salt extraordinari en el sistema productiu, la digitalització, la revolució digital, permetrà substituir, automatitzar i simplificar una gran quantitat de tasques que són repetitives, burocràtiques, que són mecàniques, que ara es fan cervells humans i que a partir que es consolidi el nou model de producció ho faran les màquines. Això tindrà moltes conseqüències, com veurem a continuació. A part d'això, la revolució digital comporta assolir per primera vegada el que havia sigut el gran mite de l'humanisme de totes les èpoques, la possibilitat de tenir el cervell de cervells. És a dir, tots els cervells treballant en xarxa i en línia. Això dona una potència extraordinària i això explica aquesta sensació d'acceleració dels temps que tenim en aquests moments. Si mirem, per exemple, com ha evolucionat la tecnologia de la comunicació fa 10 anys, fa 15 anys, la possibilitat d'ara mateix estar transmetent per un aparell com això a l'altra punta del món el que s'està dient en aquesta sala. No era possible. Això fa 4 dies no era possible. Avui en uns laboratoris estan treballant en crear òrgans humans compatibles a partir d'una cèl·lula d'un cos d'una persona, del cabell d'una persona. I estan treballant per construir teixits que puguin generar òrgans per poder ser trasplantats al propi pacient. És a dir, això era un somni, això era ciència-ficció fa 15 anys i ara ja s'ha implantat la primera tràquea construïda d'aquesta manera. Per tant, aquesta idea del cervell de cervells fa que tot el coneixement s'estigui accelerant d'una manera extraordinària. S'ha produït més coneixement en els 50 últims anys que en tota la història anterior de la humanitat. I això s'anirà accelerant encara més. Per tant, anem cap a un món en el que canviaran moltíssimes coses. En aquest món de la revolució digital, en el que les màquines faran coses que ara fan la nostra intel·ligència, la inclusió i l'exclusió social, aquest serà un altre canvi molt important, no es mediran ja en termes de riquesa, ni de posició social. Es mediran en termes d'accés al coneixement. Si fa 20 anys era importantíssim quin sistema educatiu teníem, com garantíem l'educació, ara és importantíssim crear un sistema de formació permanent de totes les persones al llarg de la vida, no només en l'educació dels infants. Poso només aquests 2 exemples per veure que aquesta revolució que ens ve es canviarà moltes coses i ens hem d'adaptar a aquesta cosa que es ve.
Però bé, la crisi econòmica coincideix amb aquests canvis profuns que causen molt de malestar, que causen molta angoixa en molta gent, i aquest moment de transició, a més, coincideix amb un assalt sense precedents al model social de benestar i justícia social que ha propiciat a Europa i als països avançats un temps de prosperitat com mai no havíem tingut. Com afrontar els canvis que viu la nostra societat, que està caracteritzada per dos trets fonamentals. Primera, una gran complexitat. Jo suposo que a vostès els hi passa com a mi, com a molts altres, que cada dia es costa més entendre les coses perquè les coses són molt complicades i perquè quan ens sembla que les entenem i anem a aprofundir més, resulta que és més complicat del que pensàvem. Això, la complexitat, governar la complexitat, la gent que està en política sap les dificultats que això representa. També la gent que està dirigint empreses, dirigint processos, etc. A nivell social, els moviments socials, governar i donar resposta a la complexitat tampoc és tan fàcil. I els sindicats ho saben, que aquesta és una qüestió difícil. Una, doncs, és la complexitat. La segona és que vivim en aquesta acceleració permanent que fa que tinguem la sensació de que quan estem reaccionant a un input, quan estem reaccionant a un problema, quan estem reaccionant a un canvi, ja ens han canviat el paradigma, ja estem en una altra situació i ja n'hem de fer front a una altra. I aquesta sensació de permanent arribar tard a les coses que estan canviant és una de les qüestions que també haurem d'aprendre a tractar, els moviments socials particularment i l'esquerra particularment, perquè moltes vegades l'esquerra té la impressió, jo crec que no és només una impressió, és que arribem tard. És que arribem tard. Bé, tot això provoca una sensació d'incertesa que es viu tant a nivell personal com a nivell col·lectiu. I aquesta incertesa és en ocasions paralitzants. En altres ocasions, com ara comencem a veure també, pot ser mobilitzadora, esperem que sigui mobilitzadora. Jo tinc molta esperança de que estan canviant algunes coses i que poder hi haurà a partir d'ara més energies col·lectives que podran donar resposta a aquestes coses. De tota manera, lluitem contra una situació que hem de saber que és molt adversa, que és una situació ideològica en la que no portem la iniciativa i en la que, a més, tenim la sensació d'estar en una situació d'acorralament ideològic. Per exemple, algunes idees que han penetrat molt en el cos social i que fan, junt amb la realitat que estem vivint d'assetjament de l'estat de benestar, que per primera vegada tinguem la sensació de que fa fallida la idea de la il·lustració de la força ineluctable del progrés. Havíem cregut, i les forces progressistes basen la seva paraula forces progressistes en aquesta idea, és a dir, la idea de que el progrés des de la revolució industrial sobretot, però si mirem tota la història de la humanitat, havien arribat a la conclusió de que el progrés era una línia ascendent que anava sempre cap endavant. Aquesta idea s'ha trencat. Ara no tenim clar que progressar hagi de ser anar sempre cap endavant, per exemple, en termes del model econòmic o del model de consum. Potser s'han de replantejar algunes coses. Però sobretot el que s'ha quebrat és la idea de que fem el que fem, progressarem, com si hi hagués una força que ens empenyés en la història, que perquè tenim raó, perquè som més, progressarem igualment. Doncs no es pot retrocedir. Ara estem veient que es pot retrocedir. I per tant, aquesta idea que l'elevador social s'ha aturat i probablement en aquests moments, encara que no hi ha estudis concloents, perquè jo els he buscat i encara no es pot arribar a la conclusió, l'elevador social s'està aturant, està baixant una altra vegada l'elevador social. Què passa en una societat quan a les manifestacions que es convoquen els estudiants a París apareix una pancarta que diu «Volem viure com els nostres pares»? Aquesta pancarta ja ens diu el que ens està passant. La idea de progrés s'ha trencat. La idea de... I les forces progressistes es troben en una situació d'haver d'adoptar plantejaments que abans eren de les forces conservadores. És a dir, conservar el que tenim. Més que proposar cap a on anem, defensar el que hem conquerit. Això ens situa en una situació molt incòmoda, perquè nosaltres estem acostumats a tirar endavant, a mirar endavant i a donar per fet que el que hem conquerit ja ho tenim
i partim del que hem conquerit per anar més endavant. Aquesta pancarta de París ens diu que hi ha una generació que està frustrada perquè ha sigut educada en unes expectatives que no pot tenir garantides en aquest moment. Aquesta generació està frustrada i els seus pares estan dolguts perquè no han sigut capaços de mantenir per la propera generació el progrés que les generacions anteriors els havien donat amb ells. La meva generació tenim l'angoixa de no poder assegurar que els nostres fills tindran el mateix nivell de progrés que els meus pares i els meus avis em van donar a mi. I això crea molt de malestar, molta sensació de que, el que he dit abans, de que el terra es mou als nostres peus. Mirem el futur amb aprensió i mirem el futur amb més por que esperança. Això és molt preocupant, perquè les forces progressistes haurien de mirar el futur amb idees il·lusionants, amb utopies, i ara mirem el futur amb por i amb aprensió. Patim per la nostra jubilació. Pensem que podem ser més pobres quan tinguem 65 anys que quan teníem 25, després de tota una vida de treballar. Patim pels nostres fills, perquè sabem ja que difícilment cotitzaran tots els anys necessaris a la Seguretat Social i potser ja ni tan sols tenen Seguretat Social quan es jubilin. Això són pors profundes. La idea, a més, de que no importa quina és la teva situació actual, cuidado, tu ets un professor de la universitat, tu ets un alt treballador qualificat d'una empresa, ningú està a salvo de l'adversitat. Només cal que perdis la feina. I hem vist caure transatlàntics molt grans que han tancat, empreses que han tancat, executius que han anat a l'atur. Per tant, si els executius poden anar a l'atur i han de recórrer al banc d'aliments, què no li pot passar al més comú dels mortals? Aquesta idea de la vulnerabilitat general, que fins i tot no importa què facis, com t'hagis comportat, ni quina és la teva posició, perquè ve un cop de vent que tu no controles i se t'emportarà, aquesta és una altra idea que està en el fons del malestar psicològic que tenim. En realitat, el problema que tenim és que la crisi econòmica està sent utilitzada com una eina d'oportunitat per una batalla ideològica que té una finalitat econòmica molt clara i que les forces progressistes van començar a perdre ja en els anys 80. I hem de fer aquí una mica d'autocrítica. Jo crec que és molt important que la fem. Només cal veure els relats que hi ha de la crisi i com s'han interioritzat aquests relats de la crisi econòmica en l'opinió pública. El primer, el que és hegemònic, el que ha sigut hegemònic, de fet, i el relat que predomina en tots els grans mitjans de comunicació, en la creença general de la gent, és gairebé la crisi com una catàstrofe natural. Hi ha hagut una deliberada acció propagandística per presentar la crisi com una cosa que no s'ha pogut evitar, això dels cicles de l'economia és una cosa misteriosa que passa, quelcom que arriba per mala sort, que no té responsables ni culpables, que hem d'afrontar entre tots. Recordo un discurs de Rajoy fa 2 anys, després d'arribar al govern, que deia: como en una catástrofe los españoles hemos de estar unidos, porque solo unidos saldremos de este agujero. Bé, és la crisi com una cosa inevitable contra la que no té culpables i ningú ha de donar cap explicació. Amb resignació i unitat podrem sortir de la crisi. El segon relat de la crisi, aquest, últimament, fa 2 o 3 anys, s'està obrint pas amb força. Això sí que és mèrit de les forces progressistes perquè han aconseguit intentar neutralitzar el que venia més força, que era el de la crisi com catàstrofe natural. Diu la crisi com a conseqüència d'unes teories econòmiques que porten a la desregulació dels mercats financers i a l'afabliment de l'Estat. Afablir l'Estat significa disminuir la presència i l'eficàcia dels controls públics sobre l'activitat econòmica. I no hem d'oblidar que les lleis socials que tenim i els controls de l'Estat són fruit d'un pacte social que tenia com a objectiu justament la protecció dels més dèbils. Si debilitem l'Estat, debilitem la protecció dels més dèbils. Això ho tenim claríssim. I darrerament
però molt minoritària, hi ha el tercer relat de la crisi, que lluita per obrir-se pas i que jo crec que nosaltres l'hem d'empènyer, perquè si no, al final acabarà quedant que això és una catàstrofe i acabarem sortint de la crisi sense que s'hagi tocat res del que s'havia de tocar, que és la crisi com a estafa. La crisi ha sigut una gran estafa social i una gran estafa política, perquè ha estat l'excusa perfecta per una massiva transferència de riquesa de les capes populars i treballadores i mitjanes cap a les capes altes, d'una majoria de la població cap a una minoria extractiva que ha continuat enriquint-se durant el temps de la crisi. I del sud cap al nord, en el cas d'Europa, dels països del sud endeutats cap als països del nord, que són els que han prestat els diners que ara volen cobrar amb els seus interessos i per això estan obligant-nos a nosaltres a prescindir d'una part important del nostre estat de benestar. Les batalles, i això és una cosa que no sempre hem tingut prou clara, no es guanyen o es perden el dia que al Congrés dels Diputats s'aprova la reforma laboral. No es guanyen o es perden el dia que al Congrés dels Diputats es fa la reforma de les pensions. Si al Congrés dels Diputats es pot fer la reforma laboral és perquè hem perdut la batalla probablement 20 o 30 anys abans, quan s'han establit els marcs conceptuals que han obligat o que han permès establir els criteris del debat polític i de la discussió. Qui guanya la batalla per marc conceptual, qui aconsegueix imposar els termes del debat polític, té moltes possibilitats de guanyar al final la votació. I és molt difícil guanyar una votació quan abans t'han pres el marc conceptual o quan abans t'han colonitzat el pensament que ha de fer possible la reacció contra aquestes agressions a l'estat del benestar. Els marcs conceptuals, ja ens ho deia la COF, són importantíssims perquè són el terreny de joc en el que es dirimeixen les batalles de les idees. I moltes vegades no en som prou conscients i els acceptem aquests marcs conceptuals. Posaré un exemple que m'agrada repetir perquè és molt il·lustratiu. Com pot ser que si agafem els diaris, pràcticament cada dia hi hagi una notícia en la qual la conquesta més important per la humanitat, allò que era impensable fa 150 anys, com pot ser que sigui presentada cada dia com una catàstrofe, com un problema que hem de resoldre, com una amenaça per la riquesa, per l'economia i per el futur de la població? Com pot ser que en un segle hagin doblat l'esperança de vida, això sigui presentat ara com un gran problema? És a dir, si és una conquesta social, si és fruit de totes les millores que hem introduït al 1900, l'esperança mitjana de vida al néixer era 43 anys. En aquests moments la tenim en 80 i pico, homes i dones. No és això el més important, la conquesta més important que hem tingut al llarg de la història. Com pot ser que l'envelliment de la població, a més envelliment en bona salut, perquè aquí a aquesta sala hi ha gent que té 70 anys, que si ara estiguéssim al 1900 no tindríem l'aspecte ni l'activitat que tenim en aquest moment. És a dir, hem guanyat vida i hem guanyat vida en qualitat i hem guanyat vida en capacitat productiva. És més, vivim en una societat tan aberrant que, malgrat que hem guanyat vida i capacitat de pensament, de reflexió, d'experiència, als 58 anys diuen que ja no cal, que ja prescindeixen de tu. O sigui, de què serveix que hagin guanyat tanta vida si després som incapaços d'aprofitar-la? Per tant, cuidado perquè el terme del debat, depèn com plantegis el debat, la cosa està cantada. Si el debat el planteges dient que ara tenim molta gent que es fa vella, que estan molts anys jubilats, que cobren molts anys pensió, òbviament si el plantejament és aquest, l'augment de l'esperança de vida és una catàstrofe i aquí tenim un informe del Fons Monetari Internacional que poc menys que deia que caldria matar la gent. No ho deien així, però gairebé es desprenia que calia matar la gent. En canvi, si des del principi no haguéssim agafat criteris demogràfics exclusivament per definir el problema i haguéssim dit, molt bé senyors, hem aconseguit allargar 30 anys la vida de la gent, per tant tenim 30 anys més també per produir,
però també per gaudir, però també per produir, naturalment. Llavors potser ens ho plantejaríem d'una altra manera i potser revisaríem també aquesta cosa que tenim de que no ens hem de jubilar, de que quan es diuen que ens hem de jubilar més tard reaccionem negativament. Perquè si ho plantegessin d'una altra manera, potser veuríem que sí que hi ha gent que s'ha de jubilar als 65, perquè fa una feina que als 65 s'ha de jubilar, però potser un altre als 70 no vol jubilar-se. Vull dir, i si ens plantegéssim el problema de l'envelliment de la població com una oportunitat de crear riquesa, el que faríem és dir quin sistema econòmic organitzem perquè puguem aprofitar aquests 30 anys que hem guanyat de vida. Llavors la solució no seria retallem les pensions, empobrim la tercera edat, jubilem en males condicions, sinó que seria que potser el que hem de fer és repartir el treball d'una altra manera al llarg de la vida. O potser faríem una economia en què algunes de les rigideses que tenim ara no hi serien. És igual, ja ho buscaríem. La qüestió és que si algú aconsegueix imposar en el debat públic que l'envelliment de la població és un problema irresoluble, és molt probable que el dia que plantegi la votació guanyi la votació de la retallada de les pensions. Perquè el paradigma en el que estarem és que no podem sostenir, naturalment, amb aquesta economia i amb salaris de 800 euros, mai no tindrem una tributació suficient per aguantar aquestes pensions que es paguen d'aquesta manera en el que ara estan organitzades. Bé, aquest és un exemple que a mi m'agrada posar perquè és molt important quan es planteja el debat com es planteja. Una altra trampa. Quan venen els emigrants i hi ha reaccions xenòfobes, des de la més bona de les intencions, les forces d'esquerra contestem dient no, és que els emigrants els necessitem perquè econòmicament ens interessen. I llavors fem informes en defensa dels immigrants explicant el que aporten econòmicament a la societat i el que contribueixen. Jo no dic que no s'hagin de fer aquests informes, naturalment. Si tot ho reduïm a un debat de productivitat o d'eficiència o en termes econòmics, doncs potser si es pot rebatre també en aquest terreny hem de fer-ho. No ho sé, perquè en el fons quan estem rebatent en aquest terreny el que estem fent és monetaritzar, donar valor econòmic a coses que són fenòmens que no són només econòmics, que són altre tipus de fenòmens i que en tot cas això ens servirà mentre el cicle econòmic és positiu. Llavors nosaltres podrem dir sí, els emigrants aporten a l'economia tant o tant més, però a la que canvia el signe econòmic aquest argument es torna en contra dels immigrants i en contra dels que han defensat els emigrants. Per què? Perquè hem caigut en el parany de la mercantilització de les persones humanes. I nosaltres hem de tenir clar que una proposta progressista pot utilitzar els arguments economicistes quan convé, però no perdre de vista que aquests arguments són conjunturals. Hi ha d'haver-hi uns altres arguments de fons, més ètics, més fonamentals, perquè si no, els nostres propis arguments s'estiraran en contra dintre de 4 dies. El problema és, tan important és el tema dels marcs conceptuals, tan important és que estem assistint de manera absolutament impotent a la distorsió permanent del llenguatge per construir determinades realitats conceptuals. És a dir, aquest govern que tenim en aquests moments està fent un abús extraordinari de la utilització de paraules per canviar-les el sentit i aconseguir uns marcs conceptuals que siguin favorables als seus propòsits polítics. Poso uns quants exemples. La utilització directament de la mentida, però la mentida presentada d'una manera que no sembla que sigui mentida. Poso alguns exemples. Sortida del mercat de treball per no parlar d'acomiadament. Això ho hem vist diverses vegades. Creixement negatiu, per no parlar de recessió. Protecció de la maternitat, per prohibir-nos avortar. És a dir, tan important és el marc conceptual i tenen tant la mà trencada els spin doctors que treballen en aquests moments per les forces conservadores que cada dia els argumentaris dels partits polítics estan orientats a crear marcs conceptuals
que els hi permeten després guanyar les votacions en el Parlament. Per què guanyen les votacions en el Parlament? Perquè abans guanyen les eleccions. I guanyen les eleccions perquè la gent ha caigut en els paranys ideològics d'aquest pensament. El model neoliberal comporta canvis molt importants que generen angoixa, pel que he dit, si a sobre el marc conceptual que ens permet analitzar aquests canvis està dirigit permanentment pels que propicien aquests canvis, estem perduts. Estem perduts, no tenim cap direcció de res. L'afebliment de l'Estat. Ens estan destruint totes les estructures de l'Estat i nosaltres pensem i acceptem que és perquè no pot ser d'una altra manera, perquè l'estat de benestar que tenem és econòmicament insostenible. A veure, això d'econòmicament insostenible hi hauríem de tornar molt, perquè no està demostrat que sigui econòmicament insostenible. Hi ha una dada. Si no hi hagués frau fiscal, podrien doblar el sistema sanitari. Si no hi hagués frau fiscal, no tindríem dèficit de l'Estat. Si no hi hagués frau fiscal, podríem pagar el sistema de serveis socials i educació i dependència sense cap problema. O sigui, doblar-ho. Hem de posar xifres. El que passa és que tot això ve emmarcat en una manera de plantejar els problemes que sembla raonable, que al final, sí, clar, si no és sostenible, doncs bé ho haurem de retallar. I nosaltres mateixos acceptem que això sigui així. Un altre canvi en el que explica per què penetren tan fàcilment aquestes idees economicistes de la sostenibilitat és la por. La por ens fa més vulnerables, la por ens fa més dèbils davant de l'argument de la utilitaritat. L'utilitarisme progressa sempre, això ho diuen molt els experts en teoria política, l'utilitarisme té el camp abonat sempre que hi ha problemes socials, sempre que hi ha dificultats econòmiques. Per què? Perquè s'està produint una ruptura de les seguretats bàsiques de la vida. S'està destruint i desprestigiant les institucions que reforcen els vincles col·lectius, per exemple els sindicats. Les polítiques basades en la solidaritat horitzontal, per exemple distribució de riquesa. Cuidado, quan les forces progressistes admeten que baixar impostos és d'esquerres, estan acceptant el marc conceptual que defineix la pressió fiscal com una càrrega. Si en comptes de parlar de càrrega fiscal parléssim de contribució al benestar comú, oi que sonaria diferent? Per què hem acceptat que es parli de càrrega fiscal? Nosaltres no hem de parlar mai de càrrega fiscal, hem de dir contribució al benestar comú en comptes de parlar de càrrega fiscal, perquè és molt diferent, veritat? Bé, la conseqüència de tota aquesta doble, perquè és primer ideològica però després ve la pràctica, després ve la retallada de veritat del sistema educatiu, del sistema de benestar, del sistema sanitari, és un increment sense precedents de les desigualtats. És el triomf d'aquest model de capitalisme que intrínsecament té caire especulatiu, que acumula diners en llocs que no controla ningú, que estan buscant a veure quina és l'oportunitat d'especular que poden fer, en detriment de l'economia productiva. Això, si ara ens paréssim aquí, diríem, bueno, hem de defensar el que tenim. No, no, hem de defensar el que tenim i ens hem de preparar pel que ve. Perquè el que ve també és molt fort. Perquè a conseqüència del que ens ha passat i on ens han portat en aquesta batalla ideològica que a més ha tingut conseqüències pràctiques d'afebliment de l'estat de benestar, s'hi afegirà les conseqüències del que ja s'han aconseguit implantar. I una és un canvi radical en la funció social del treball. Aquesta és la propera batalla que se'ns acosta. En un nou model productiu absolutament globalitzat, quan es desenvolupa totalment la digitalització, és a dir, quan hi ha totes les gasolineres, tots els aparcaments, quan ja tot estigui en una màquina i no hi hagi ningú, no hi hagi un treballador enlloc, quan tot això acabi aquest model,
Ja hi ha bastants economistes que diuen que el sistema productiu que tenim, el sistema econòmic, no serà capaç de donar feina a tothom. Pensem que en el moment de màxima creixement econòmic a Espanya, quan importàvem en 5 anys vam importar 5 milions de treballadors de fora, en aquell mateix moment teníem 3 milions d'aturats en el país, que era l'atur estructural. És un atur de desajustament. És a dir, importem uns treballadors i en tenim uns altres que estan aturats. Doncs bé, hi ha molta gent que diu que dintre de 10-15 anys, quan aconseguim tornar a tenir un sistema productiu plenament en els mateixos ritmes de creixement que teníem abans, malgrat que creixem, no crearem llocs de treball ni tindrem la capacitat de crear llocs de treball com hem tingut fins ara. Que l'atur estructural probablement serà molt més gran que el que era quan teníem aquest atur de 3 milions. Llavors es plantejarà una qüestió. Haurà la societat de permetre que un terç de la seva població en edat productiva, que a més viurà més anys en edat productiva, estigui aturada? Si tenim en compte que en el model industrial del que venim el treball és l'únic anclatge que tenim en la vida social i política, en la vida social civil de tota mena, és a dir, ens incorporem a la societat i som el que som en la societat a través del treball. El treball es proporciona ingressos, el treball es proporciona relacions, el treball es proporciona tot, pràcticament. Si la societat no pot garantir treball per tothom, haurem de redefinir també el concepte de treball i com l'organitzem. I potser aquest model que tenim ara de la vida productiva dividida en 3 terços, absolutament inamovibles, en el que un terç és per preparar-te, per produir, un altre 3 per produir a tope, de manera que no vius perquè només treballes i només vius per treballar, i un altre terç per malviure perquè ja no te volen que treballes, però com que ja no treballes tampoc comptes per res. Aquest és el model que volem, potser haurem de plantejar això. Fins ara havíem plantejat la redistribució de la riquesa a través, fonamentalment, dels salaris. Hi havia un pacte social en el que els empresaris emportaven el benefici i els treballadors emportaven el salari. Si aquest sistema no es pot generalitzar, què farem? En la societat que tenim actualment ens permetem tenir subsidis per a les persones que no poden seguir o que estan fora del sistema econòmic perquè són pocs. Però anem a una societat en què un 40% de la gent hagi de viure subsidiada, suposant que volguéssim acceptar-ho, que volguessin acceptar-ho, suposant que aconseguíssim incorporar la reivindicació de que ningú pot quedar exclòs, de que hem de tenir un salari social, una retribució social pel fet de ser ciutadà. Suposant això, volem aquest tipus de societat? Potser no. Potser no ens hem de quedar només en reclamar subsidis. Potser el que hem de reclamar és el repartiment del treball. Llavors, això es portarà a moltes altres coses. Si resulta que una empresa és tan important que hi hagi empreses productives que facin coses i no només capitals especulatius que viatgen aquí i allà a veure què enganxo, si tan important és tenir un sistema productiu, potser ens haurem de plantejar que la gestió de les empreses és una cosa que ens concerneix als ciutadans i no ho podem deixar en mans dels seus gestors. Potser ens hem de plantejar que hem de defensar els pobres accionistes. Penseu que hi ha hagut un canvi molt important en les estructures de les empreses. Les empreses al segle XIX eren propietat d'una família, d'un empresari que havia arriscat un diner, havia arriscat un patrimoni, tenia molt d'interès en que aquest patrimoni creixés perquè el volia transmetre als seus fills i volia, inclús en alguns casos hi havia un model d'empresari paternalista que a més volia beneficiar la colònia textil o volia beneficiar un poble, etc. Això és la societat dels jardiners de la que parla Bauman, en la que hi ha un pacte social que diu tots estem interessats en que les coses funcionin. Tu que guanyes diners, el fordisme, tu guanyes diners i després me compres un cotxe. De res serveix que jo tingui una fàbrica de comprar cotxe, de vendre cotxes, si no tinc gent que cobri salari suficient per comprar un cotxe. Bé, si és important que hi hagi empreses productives, potser ens hem de plantejar que la ciutadania ha de defensar les empreses productives dels seus depredadors
I els seus depredadors potser no són els propietaris, perquè els propietaris són els accionistes, milers d'accionistes repartits por ahí que van a través de la borsa. Potser les hem de defensar dels seus gestors, que són els que en aquests moments estan dirigint l'economia. Per tant, aquí també hem de redefinir també el concepte d'empresari. Qui és empresari i com són els empresaris? Els empresaris decideixen relativament poc ara, decideixen més els directius. Per tant, potser hem d'anar a una altra... La societat dels jardiners, que defineix Zygmunt Bauman, és una societat en què tothom està interessat que el jardí tingui plantes maques i ben oloroses. Però anem, com diu Bauman també, a la societat dels caçadors. La societat dels caçadors és aquella en la que l'únic que importa és que tu surts al dematí al bosc a caçar i el que importa és el que a la tarda quan tornes a casa t'emportes al morró. Si has caçat o no has caçat. No importa com queda el bosc, no importa qui li has pres, no importa com ho has fet. El que importa és el que t'emportes. Bé, i qui ha sigut el que ha introduït més que ningú aquesta mentalitat depredadora en l'economia? Doncs jo ho sento molt perquè cada vegada que ho dic rebo crítiques, però jo dic que els santuaris d'aquest pensament neoliberal depredador socialment injust són les escoles de negocis. Que si les hagués de definir d'alguna manera, diria que són les madrazas del neoliberalisme. És veritat que algunes tenen també coses socials, ONGs i coses d'aquestes, però el que s'ensenya a les aules de la manera de dirigir les empreses és aquesta economia depredadora de la llei de la selva, que no té en compte els factors socials, que no té en compte la importància del teixit social i que està introduint algunes idees que són molt importants. Aquest pensament, a més, si ha tingut tan forta penetració social, si l'ha tingut d'aquesta manera en què fins i tot nosaltres hem assumit algunes d'aquestes premisses i acceptem el debat en els termes en què es plantegen els nostres adversaris, és perquè la socialdemocràcia a nivell internacional ha combregat amb aquestes idees sense adonar-se, jo crec, sincerament, que estava caient en un parany terrible. És la famosa tercera via de l'Antoni Giddens. Jo tinc tots els llibres de l'Antoni Giddens a casa, me'ls he tornat a llegir. I els hi confesso, quan els vaig llegir per primera vegada, em van convèncer. Em van convèncer que calia reformar-ho tot perquè no la cultura del subsidi, etc. I ara me'ls miro veient els resultats de lo que ha tingut les conseqüències d'aquella política i m'esgarrifo de lo ingènua que era quan vaig llegir aquests llibres. Subratllats, tots, els tinc subratllats, l'Antoni Giddens. Bé, hi ha un estudi de la Fundació Joseph Rowntree de Londres que fa una enquesta en la que analitza l'actitud dels ciutadans envers la pobresa. I aquí veiem com han penetrat algunes idees. Aquest estudi mostra que les dretes que ha penetrat en el cos de les capes populars i de la població en general el que era el pensament tradicional de la dreta més conservadora i més classista. La idea de que la pobresa és fruit més del fracàs personal que no pas de les condicions socials adverses. És a dir, si fracasses, has tingut totes les oportunitats, és culpa teva que hagis fracassat. Si no has triomfat, si no has tingut una carrera brillant, si no t'has fet milionari, és perquè no has sigut prou llest, perquè hi ha molts exemples de gent que es fa milionària i que progressa. Aquesta és la idea. I l'altra, que l'estat de benestar i el seu sistema de subsidis fomenta la passivitat i l'abús i el frau. Tots els perceptors de subsidis són sospitosos de frau en aquests moments. Cada vegada que algú diu que hi ha frau en l'atur, haurien de dir, sí, potser hi ha frau en l'atur, però més anem a buscar també el frau fiscal. Per què es parla del frau de l'atur i no es parla del frau fiscal? Quan és el frau de l'atur? Hem de combatre el frau de l'atur, però quan és el frau de l'atur? I quan és el frau fiscal? I el combatem, el frau fiscal? Bé, aquí tenim... Bé, quins són aquests valors que han penetrat com una pluja fina, fina, que va impregnant el nostre pensament, la nostra pràctica? Un, fonamental, l'individualisme. Ens han fet creure que la llibertat personal és la felicitat.
que el més important de la persona és tenir llibertat personal i que la llibertat personal és realitzar els desitjos que cadascú té. I tots els desitjos de cada persona són legítims. És el més important per a aquesta persona. Cadascú ha de procurar pels seus desitjos. Per tant, aquest individualisme que prescindeix dels desitjos dels altres, de les necessitats, no es planteja el món en termes de necessitats, que és del terreny del que no ens haurien d'haver mogut mai. Hi ha persones diferents que tenen necessitats diferents i hem de tractar diferent a la gent que és diferent. Doncs no, ara aquí hem passat a tractar diferent a tothom en base a que tothom té dret a realitzar els seus desitjos personals. És una trampa, perquè aparentment tots comprem aquesta idea. Oi que la comprem? Clar, qui no vol ser lliure de tenir desitjos i de realitzar els seus desitjos? Però fer molt d'èmfasis en la idea de l'individualisme i el dret individual a tenir desitjos és deixar de banda els deures, deixar de banda que vivim en societat i que els nostres desitjos potser, i deixar de banda una altra idea, que potser som més feliços compartint desitjos que realitzant els nostres desitjos en contra dels altres. Donem-li voltes a aquestes idees. L'individu i els seus desitjos estan en el centre. Què va passar a les manifestacions de Tottenham? Vaig estar mirant molt atentament les reaccions que hi havia hagut i què va passar a Londres en les revoltes que va haver-hi fa 3 anys. A Tottenham què vam veure? Ja no vam veure aquells nens de les banlieues de París, que eren fills de tercera generació d'immigrants, que els pares havien vingut i estaven contents d'estar a França perquè evidentment havien guanyat molt respecte d'Àfrica on vivien, oi? O del Magreb o d'on visquessin. Els seus pares ja no estaven tan contents però encara havien guanyat molt perquè encara tenien vincles amb els països d'origen i viure dels subsidis encara era una avantatge relativa. Però els nets d'aquella generació d'immigrants que ara són francesos, que ja no tenen vincles amb el país d'origen, ni culturals ni de cap mena, que se senten plenament francesos i pensen que en realitat no són plenament francesos i que la vida que els espera en tot cas és una vida de subsidis com els seus pares i a més de subsidis qüestionats i a la baixa, aquests nanos en comencen a cremar cotxes i cremen cotxes a totes les banlieues de París. Això té una certa lògica. Penses, quina lògica és aquesta? Hi ha una lògica. És una gent exclosa que fa un clam i que es queda aquí, es queda en un crit de violència que no va més enllà, precisament perquè està desestructurat el pensament que els permetria donar sentit a la seva situació i lluitar col·lectivament per la seva situació. Fan una sortida individual, crema un cotxe i ja està. Què va passar a Tottenham? A Tottenham vam veure fills de classes mitges, fills de professors de la universitat, que estaven cremant cotxes al centre de Londres i que quan protestaven hi havia càmeres de televisió se n'anaven a assaltar la botiga de la Sony. Què hi havia aquí? Havia una joventut que havia sigut víctima del nihilisme. Aquesta és una protesta nihilista. És tremenda perquè aquesta protesta després es torna contra les forces socials progressistes com un exemple de que la violència a on pot portar. Hi ha hagut molt de debat a Anglaterra, però els nois que van i trenquen un aparador d'una botiga de Sony per portar-se'n un iPad o un aparell electrònic, aquesta gent el que està és protestant perquè s'ha cregut aquest món del que els seus desitjos són realitzables, que qualsevol desig que tenen dret a tenir i a realitzar aquest desig i després la realitat és que no. La realitat no només és que no, sinó que s'han de conformar de veure que això està aquí però no ho poden tocar. Llavors tenen aquesta reacció individualista i nihilista. Cuidado amb el nihilisme, perquè el nihilisme també explica la xenofòbia moltes vegades. És la reacció de la por, diríem, no? L'altre valor complementari en l'individualisme que ha penetrat com lluvia fina és el de la competitivitat. Tothom competeix. Tothom competeix. Paul Krugman, molt abans que estallés la crisi, jo crec que és de fa 10 anys o així, li vaig llegir un llibre que posava en qüestió tota aquesta teoria de que els països competeixen. Ell deia, els països no competeixen, si un cas, en el mercat competeixen les empreses, però els països és molt dubtós que competeixen. Bé, des que Krugman va escriure aquest llibre fins aquí hem vist que competeixen els països, competeixen els continents, competeixen les empreses, les ciutats i fins i tot competeixen els hospitals d'un sistema públic que està absolutament regulat i que no té mercat. Ho hem vist això.
Jo he vist informes sobre la taula de gestors molt apreciats a Catalunya del famós model sanitari català que defensaven que els hospitals havien de competir. Parem-nos un moment en aquesta idea. Per què han de competir els hospitals? És que els gestors no són capaços de millorar l'eficiència i la qualitat de la prestació sanitària, que necessiten posar-los a competir pensant que la competitivitat portarà una millora. Mentida. La competitivitat no porta una millora. La competitivitat el que porta és porta a l'externalització de serveis i el que porta és que una part dels recursos que hi ha per sanitat vagin a butxaques privades, que són les que es fan amb les concessions dels serveis privatitzats. D'això estem parlant. No estem parlant d'altra cosa. Però com s'accepta aquesta idea? Com és que s'accepta aquesta idea sense crítica? S'accepta el dia que un gestor en una sala com aquesta amb altres gerents ja no parla de malalts. Ja no som malalts, som clients. Bueno, parem-nos un moment. Aquest canvi conceptual té conseqüències tremendes. No és una mera qüestió terminològica. Clar que no. Si jo sóc un malalt, sóc una persona que està en una situació de vulnerabilitat. En un estat social de dret, estar en una situació de vulnerabilitat vol dir que l'Estat ha de tenir cura i procurar que en aquesta situació de vulnerabilitat ajudar-me a passar aquesta situació de vulnerabilitat. Tinc dret a la salut, diu la Constitució, i per tant l'Estat m'ha de facilitar aquest dret a la salut. Si sóc un client, és com si fos el Corte Inglés. Si no em funciona la quimio que m'estan posant i tinc una recaiguda en el càncer, què faré? Aniré a l'hospital i diré torni més diners? Oi que no? És mentida. Per què parlen de clients? Quan es parla de clients en contra de malalts, s'està canviant el concepte de malalts, s'està instaurant una relació mercantilista en els hospitals, s'està orientant la gestió dels hospitals, la concepció del sistema sanitari en termes estrictament mercantils que no tenen en compte els drets individuals de les persones a la salut, a la protecció en situacions de vulnerabilitat. I fins i tot una cosa més greu. Jo, si sóc malalta, vull que em tractin amb la dignitat del malalt, amb la dignitat del que té un problema en aquell moment, que necessita ajuda, protecció. No tinc cap problema en considerar-me debilitada en aquell moment. Però si sóc un client, un consumidor, on està la meva dignitat de persona vulnerable? On és? Bé, doncs això ens ho han deixat fer i ho han acceptat i ho han escrit als diaris, ho han escrit per tot arreu i els partits polítics, això, en els debats parlamentaris, han acceptat que es parli que els hospitals poden competir. Doncs no. Que els hospitals competeixen tenen moltes conseqüències i no només econòmiques, també ideològiques, perquè això és el que ens debilita després a l'hora. Daniel Innerarity, hi ha una altra conseqüència d'aquesta idea de la competitivitat entre les persones, és una idea de que el mite de l'emprenedor. Ara tenim el mite de l'emprenedor i tots estem aquí comprant el mite de l'emprenedor. A veure, és que tots els joves que s'estan sortint de la universitat poden ser emprenedors? És que podem tenir tantes empreses com joves sortint de la universitat? Algú haurà de treballar en alguna altra cosa. I si volen ser emprenedors, amb quin capital? Amb quin crèdit? Amb com? En realitat, el mite de l'emprenedor és apanya-te-les com puguis i explota't a tu mateix. Aquesta és la veritable raó del mite de l'emprenedor. De fet, el que estem observant és que del discurs de l'eficiència, que en alguns casos que podien tenir raó de que certs serveis públics mal gestionats eren menys eficients que certs sectors privats ben gestionats, quan el debat era gestionem bé els públics i llavors veurem que són igual d'eficients. Veritat? Bé, el debat sobre l'eficiència en el sistema econòmic i en els serveis públics ha portat a acceptar de manera també acrítica el famós procés de les externalitzacions. Les externalitzacions què són? Les externalitzacions és donar entrada a serveis de provisió pública i financiació pública a provisors privats que en van a treure un benefici. L'argument seria, escolti, si aquest proveïdor privat és capaç de gestionar per aquests diners bé aquests serveis, doncs ja faré jo el mateix des de lo públic i m'estalviaré el benefici empresarial, m'estalviaré el marge que ells es volen quedar, diríem, no? Bé, doncs atenció, perquè el mite de l'externalització s'està portant a un extrem en el que ara les empreses
externalitzen treballadors. Ja no externalitzen el servei d'informàtica o el servei d'anàlisis clíniques, no. Externalitzen treballadors. Tu ara, a partir d'ara, treballaràs per nosaltres, però com a autònom o dependiente. Què estan fent en realitat? Estan externalitzant el cost social. El cost social d'aquesta societat de jardiners que teníem i que ara, com que estem en la societat del caçador, el caçador no vol tenir cost social. Daniel Innerarity parla en El futuro y sus amigos de que mai havíem hagut de prendre tantes decisions. A més, estem atabalats. La competitivitat ens ha fet creure que tot el que fem constantment és importantíssim per a aquesta carrera de fons que tenim, que és que el nostre futur, les nostres possibilitats d'èxit depenen de cada un dels actes que fem. Fins i tot el vestit que triem al dematí, ja per suposat, el vestit que triem quan anem a una entrevista de treball, per suposat. Però no, qualsevol acte que fem té conseqüències. Tinc un lletrero que una vegada el vaig llegir i me l'he posat al despatx, perquè és un lletrero que reflexa molt bé la mentalitat aquesta depredadora de la competitivitat. Com és una ideologia que ens debilita internament, que ens fa estar permanentment en l'ai al cor i que ens fa estar angoixats permanentment. És allò de nunca tendrás una segunda oportunidad de dar una primera impressió favorable. És tremendo. No em digueu que no és tremendo. És a dir, hi ha fins i tot el tema de la segona oportunitat, que és intrínsecament el model americà de A New Beginning, fins i tot això se'ns nega. Per què? Perquè estem en una carrera en què cada cosa compta. Mireu, a Holanda, l'Associació Farmacèutica d'Holanda té un sistema d'anàlisi del que es prescriu a les farmàcies molt eficient i és utilitzat per no només a Holanda sinó a molts altres països com una font d'estudi, d'anàlisi, de comportament, etc. Bé, fa 4 anys van trobar en aquest anàlisi que de cop i volta en menys d'un any s'havia incrementat extraordinàriament el percentatge de nens escolars fins a 16 anys que estaven sent tractats amb algun d'aquests medicaments que hi ha per la hiperactivitat i el dèficit d'atenció. Fins al 34% estaven sent tractats. En psiquiatria, el dèficit d'atenció i la hiperactivitat és un trastorn que està en augment, probablement, però que cap estudi diu que la incidència hagi de ser de més del 5-6% dels nens. Fins al 34% hi ha una gran diferència. Ràpidament vam tenir un gran debat a nivell sanitari, entre altres amb el Ray Moridian, que és l'inventor del tema del disease mongering, que és això de la creació de falses malalties, la medicalització de la vida innecessàriament, etc., que ràpidament l'explicació que es va donar és que han vingut els laboratoris farmacèutics i han anat als psiquiàtrics i els han untat bé als psiquiatres perquè receptin aquestes medicacions. Probablement trobaríem visites mèdiques als psiquiatres promocionant la bondat d'aquests medicaments. Ara bé, la gran pregunta no és aquesta. La pregunta és, un psiquiatre recepta així per així a un nen aquests medicaments? No. Un psiquiatre no recepta aquests medicaments si un pare angoixat no li porta el nen a la consulta. I per què un pare angoixat porta un nen a la consulta? Perquè el mestre li ha dit que no progressa adequadament, o perquè el mestre li ha dit que a vegades es despista, o perquè té una assignatura suspesa. I el pare entra en pànic. Per què? Perquè ha interioritzat aquesta idea de la competitivitat extrema i pensa que el nen aquest que no progressa als 4 i als 5 anys, aquest nen ja tindrà un hàndicap que no podrà després assolir els objectius que el seu pare ja s'ha marcat en funció d'aquesta societat en què els seus desitjos, si es vol realitzar, tindrà que competir molt durament per poder ser algú en la vida. Fixeu-vos, és a dir, penetra molt més del que es podem imaginar, moltíssima més. És aquest pare que veu que canvien la zonificació d'una escola. Hi ha un institut al Prat que era un institut modèlic, absolutament modèlic. L'Institut Baudiri Guilera, amb uns professors, una plantilla de professors, i en conec alguns extraordinaris. Guanyaven cada any el Premi d'Investigació d'Adolescents, d'escolars, d'investigació. O sigui, presentaven coses... Bé, fan un canvi administratiu al municipi del Prat, la Conselleria d'Ensenyament, i canvia la zonificació de la zona i obliga a que els nens d'una àrea vagin a un institut i els nens d'una altra àrea vagin a un altre institut, quan abans la gent triava més o menys l'institut al que podia anar dels dos que hi ha. Bé,
Com que aquest institut està al costat de Sant Cosme, resulta que tots els nens de Sant Cosme estan obligats a anar a aquests instituts. Els pares no s'ho han pensat gaire, han reaccionat molt ràpidament. En 2 anys han tret molts dels nens de les famílies, diríem, de classe mitja, normals que estaven allà, els han tret perquè han vist que hi havia nens gitanos a les aules. I aquest pare pensa que actua, i probablement ho faci amb bona intenció, pensa que actua bé pel futur del seu fill. Però fixeu en quina rapidesa, no hagués estat millor que els pares s'haguessin posat d'acord i haguessin dit: escolteu, el tractament de la diversitat no pot ser segregació. Si volem integrar els nens de Sant Cosme, el que no podem fer és posar tots els nens de Sant Cosme a la mateixa aula, perquè l'important és que hi hagi molta normalitat, perquè el que és diversitat i el que necessita atenció especial pugui integrar-se en una cosa més gran que li serveixi d'arrossegament. Si el que fas és guetos, no estàs tractant la diversitat en realitat d'una manera integradora. Bé, tot això penetra i fa que prenguem decisions individuals que són fruit d'aquest pensament, d'aquesta ideologia que ens ha estat arribant com una pluja fina i que nosaltres hem obert les comportes i l'hem deixat penetrar sense qüestionar-se quines conseqüències tenia tot això. Bé, ja tenia unes quantes cites del Bauman, de Linearity, de molts que d'això, però ja no em dóna temps. A veure, el sistema es basa ara en la idea de que no hi ha límits pel desig individual. I nosaltres ens trobem en la necessitat de dir sí que hi ha d'haver-hi límits. I és molt empipador haver de dir que hem de posar límits, perquè com que lluitem contra el mite de la llibertat absoluta, posar límits sembla que és anar contracorrent. Marina Garcés ha escrit bastant sobre aquesta qüestió i assenyala com és curiós que tots els moviments que ara hi ha en els quals s'han depositat grans esperances, fixeu-vos que es basen en la paraula stop. Stop desahucios, stop parar. Parar què? Parar l'ofensiva que s'està venint a sobre i parar el que ens vindrà encara més. Però jo crec que hem d'anar més enllà encara de l'stop. Naturalment l'stop és necessari per dir-li al sistema que no pot fer el que li doni la gana i que no passaran, tornarà a ser una consigna interessant. Però jo crec que hem d'anar més a les arrels dels problemes. Hem d'anar a la lluita ideològica forta, a la del pensament, a la de les paraules. No deixar cada vegada que surti la senyora Báñez dient salida del mercat laboral, hem de dir despido, no puguis dir més tot això, no? I hem de fer un canvi general de plantejaments. Hem de cultivar la confiança en el futur, perquè el futur és nostre si nosaltres aconseguim dominar-lo. Hem de combatre el discurs de la por, naturalment. La por només beneficia al que genera la por. Hem d'aconseguir que la por canviï de bàndol. I aquesta sí que és la cosa difícil. I combatre aquest individualisme consumista que només pensa en si mateix i que deixa de banda els processos col·lectius. Hem de tornar a posar en valor els processos col·lectius. És més important el teixit social que moltes altres coses. Hem de preservar el sentit social. I després recuperar la capacitat d'indignar-nos. Perquè si no ens indignem, vol dir que estem allà deixant que ens caigui aquesta pluja d'idees que està colonitzant el nostre cervell i nosaltres som les pròpies i primeres víctimes d'aquesta colonització. Moltes gràcies. Gràcies. Milagros, i a les 12, les dones en temps de crisi.